L'Ajuntament ha aprovat inicialment la reforma de la placeta de l'Eixample, amb l'objectiu de transformar aquest espai cèntric en una zona més agradable i accessible per als veïns i vianants. El projecte busca redefinir la plaça per millorar la seva integració amb l'entorn, garantir l'accessibilitat eliminant barreres arquitectòniques i oferir un espai més viu i acollidor. La placeta situada entre el carrer Ramon i Cajal, travessera de l'Eixample, Tramuntana i Nou Més Alt es caracteritza per un desnivell de gairebé 2 metres. Per adaptar-se a aquesta inclinació, la reforma preveu un disseny que minimitzi el pendent, situant la plaça en una cota intermèdia accessible tant des del nivell més alt com des del més baix, a través de graons i rampes. Aquest disseny generarà un recorregut en diagonal que connectarà els extrems de la plaça. Un dels elements més destacats del projecte és la pavimentació, que oferirà un disseny dinàmic i acolorit, amb peces triangulars de 3 colors diferents. Aquesta combinació crearà un efecte visual atractiu, que guiarà els visitants al llarg del recorregut i farà més agradable l'estada a les zones de descans. L'enllumenat serà renovat amb noves lluminàries i columnes per millorar la il·luminació a la zona. A més, es dotarà la plaça amb mobiliari urbà necessari, com cadires, papereres i baranes. Aquesta reforma no només busca millorar l'aspecte visual de la plaça, sinó també fer-la més funcional i accessible per a tots els ciutadans.